Uau, aquesta és només una petita mostra del que podrem veure si anem a un concert de Muchachito Bombo Infierno. I avui hem vingut a l'escenari on van rodar el seu videoclip del nou àlbum, el seu primer single. I compartirem, a part d'una xerrada, també una mica de finito, aquesta tarda. Què tal, Muchachito? Sí, no, s'ha d'estar una miqueta bé, no? Ja que estem treballant, no? S'ha d'estar molt bé. Estem treballant, doncs, bueno, una miqueta, un fino aquí... Clar, lo possible. Escolta, Muchachito, ja estàs de nou de tornada. Ja has provat aquestes cançons a la sala Razzmatazz, ja has presentat les cançons del nou àlbum Ides i Vueltes. Com ha estat la rebuda per part del públic? Com has vist a la gent? Bueno, molt bé, no? Ens hem trobat molt bé amb la gent perquè en aquest disc que hem fet, del Ides i Vueltes, hem fet un estudi de camp amb els amics, no? Veníem per aquí, estaven gravant, hem fet el videoclip també aquí, tot aquí. Llavors, els col·legues, quan ballaven, és que la cançó estava bé, no? Llavors hem arribat a Razzmatazz, que era la prova de foc, i la gent ha ballat els temes nous molt bé, no? Imagino que ara que ja heu gravat el disc, que esteu de promo, el que més us ve de gust és sortir de gira. Sí, perquè estem veient totes les nits sonrises, no? Llavors és molt gratificant, és immediat, no? Nosaltres fem i de cop torna, però quan estàs fent el disco, no. No saps què passarà. No, treballes i fas un munt de cançons i intentes quedar-te amb les coses més sentides, no? Tens bolos programats a Catalunya, a l'estat espanyol, i em sembla que després de l'estiu sortireu fora, a l'estranger. A on anireu? Volem donar una volta i encara no ho tenim del tot clar, no? Però volem atravessar el charco, no? I viure aquesta cosa, perquè con la banda, con el Bombo Infierno, hem fet Europa, Hongria, Alemanya, a França també hem estat. Ara ha arribat el moment, no?, de treballar una coseta, començar a ser en un altre lloc també, però sense deixar-se de... Sense deixar el públic. Clar. És el tercer disc de la banda, és el tercer disc que, a més, heu fet de manera autoeditada. Aquesta manera de treballar és una manera per la qual molts artistes esteu optant des de fa ja un temps, vist com està el món discogràfic. Què és el millor i pitjor de l'autoedició? El millor és aconseguir tenir un equip de gent que tregui això cap a fora, no? La mala sort és treballar tot el dia, totes les hores del dia, sempre està de guàrdia, no? Imagino que això us dona una certa llibertat en fer les coses a la vostra manera, no? Per exemple, heu gravat el videoclip de La noche de los gatos, el primer single, abans que el propi single i abans que el disc estigui a la venda, una cosa que normalment no s'acostuma a fer. L'heu gravat aquí mateix. Sí. Han fet falta molts assajos per fer aquest pla seqüència, perquè recomanem a la gent que es miri el videoclip i també que es miri el making of, que és molt divertit veure'ls tots per aquí. La història era que era aprofitar aquest espai, que era el que teníem, i on hem fet el disc també. Llavors, aprofitar-ho, no? Primer de tot, van tomar medidas d'aquí a una habitació, d'aquí allá aquí un edificio, aquí va una pared de pisos que se mueven a la vez que se mueve la bicicleta para allá. És una cuina, això per nosaltres, la nostra cuina, i nosaltres som cuiners, no? Ara parlàvem del videoclip de La noche de los gatos, és la cançó que estem escoltant més ara mateix perquè és la que presenta el Ides i Vueltes. Parla'ns una mica d'aquesta lletra. Bueno, és una lletra molt lligada al còmic, no? I, bueno, aquesta cançó és un còmic, no? La noche de los gatos és com podria haver sido un còmic perfectament, no? T'ho imagines en planos. Ens agrada fer cançons així. Doncs aquest és el nou àlbum de Muchachito Bombo Infierno, Ides i Vueltes. Gràcies per aquesta estona, RAC 105, i molta sort. Molta sort. I que siguin molts més. Merci, Montse. Salut.